En el capítol anterior vam parlar de la monitorització de l'electricitat en els habitatges. El sector terciari és diferent perquè els edificis acostumen a consumir molta més energia i les instal·lacions són més complexes. En aquest capítol veurem com es pot monitoritzar el consum d'electricitat d'un edifici del sector terciari. La monitorització dels edificis aporta un benefici que és bastant clar, que és estalviar energia i, per tant, estalviar cost. El teu cost total és la multiplicació del preu que estem pagant l'energia pel volum d'energia que estem consumint. Hi ha un vector, per tant, que és el preu, sobre el qual no hi podem incidir gaire. Ens ve donat per la comercialitzadora, per les lleis de mercat, etc. Però on sí podem incidir és sobre el nostre consum energètic. És aquí on és molt important conèixer on, quan, quanta energia i a quines hores estem consumint i, per tant, és necessària una monitorització en temps real. La monitorització mínima que s'acostuma a fer en un edifici és la del consum elèctric global. Si podem tenir més informació, serà molt millor, però la diferència entre tenir el consum global d'electricitat cada quart d'hora o tenir-lo cada mes, que és l'habitual, és enorme. Si l'edifici no és gaire gran, ràpidament ens podem fer una idea dels elements que causen les variacions de consum i actuar en conseqüència. Per tant, si no disposem d'un pressupost gaire elevat, començar per monitoritzar el consum global d'electricitat acostuma a ser una bona idea. Doncs aquí podem observar tots els elements de camp que són necessaris per realitzar una monitorització fiscal de comptador de companyia. Amb això podrem tenir en temps real el consum global de la nostra instal·lació elèctrica. En un primer moment disposem del comptador que instal·la la comercialitzadora en totes les escomeses de més de 15 quilowatts, d'acord? Després haurem d'adquirir un mòdem GPRS, que aquí és on inserirem la targeta SIM perquè ens enviï les dades cada quart d'hora, i aquest mòdem GPRS li hem de connectar una sonda òptica, conversor sèrie a sonda òptica, i aquesta sonda òptica senzillament s'enganxa al port òptic del comptador fiscal, mirant que el cable quedi perpendicular al terra. Un cop tenim això, només caldrà que registrem aquest comptador al Dexter Energy Manager per començar a rebre dades en temps real. Si volem fer un pas més i tenir controlats els consums parcials de l'edifici, o senzillament disposar de més informació sobre la xarxa elèctrica de l'edifici, caldrà instal·lar analitzadors de xarxa elèctrica. La informació que ens proporcionen aquests aparells són la tensió, intensitat, potència activa, potència reactiva, potència aparent, energia activa, energia reactiva i energia aparent. Si volem instal·lar analitzadors de xarxa elèctrica, hem de tenir en compte si necessitem una connexió monofàsica o trifàsica. També ens caldrà preveure l'espai de la instal·lació, perquè si els aparells són de panell o de carril d'in, cal comprovar si hi ha l'espai necessari per col·locar-los. A continuació podem veure l'arquitectura típica d'una monitorització del consum elèctric. Els aparells de mesura envien dades a un concentrador i aquest les passa a través d'internet fins a un servidor. Qualsevol dispositiu amb connexió a internet pot accedir a aquesta informació de manera que així es facilita l'accés a les dades per part de les persones que han de gestionar aquest edifici. Fa uns anys era més habitual trobar instal·lacions completament locals en les que s'instal·lava un ordinador en el propi edifici, en el qual es anaven emmagatzemant totes les dades. Avui en dia encara es fan instal·lacions d'aquest tipus, però hi ha el risc que aquesta informació tan sols la consulti una única persona. Tenir les dades en un servidor i consultar-les via web fa que més persones tinguin accés a la informació i puguin gestionar millor l'edifici. Recordeu que a la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible hi podeu trobar aparells per la monitorització del consum elèctric. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.